La policia local de la Pobla disposa d'este nou vehicle per als controls. Aplega cedit per la Direcció General de Trànsit de manera gratuïta per la col·laboració que la policia del nostre municipi està tenint en les diferents campanyes de seguretat. Este vehicle és un vehicle que ens ha cedit la Direcció General de Trànsit, per mediació de la Jefatura Provincial de València, com a conseqüència que tenim un conveni bilateral, les dues administracions firmades, i a canvi de la col·laboració de quan Trànsit fa les campanyes d'alcohol, de documentació de vehicles, de transports escolars... El vehicle serveix d'oficina mòbil i permet fer així els controls i les proves sense necessitat de traslladar-se a les dependències policials. El vehicle este que se gasta com si fos una espècie d'oficina mòbil. Llavors l'avantatge que tenim és que nosaltres a l'hora de fer els controls, quan algú donava positiu, havíem de fer el control i vindre a la dependència a fer les proves, doncs en este cas el tindre el vehicle i el quilòmetre evidencial, que també s'ha cedit per la Direcció General de Trànsit, se farà tot en el lloc sense que l'usuari s'hagi de desplaçar del lloc. El vehicle anirà destinat a les diferents campanyes de trànsit que es realitzen a la Pobla. Amb ell es poden fer controls de documentació, cinturons de seguretat, controls de drogues i alcoholèmia.